indicatius. I ara tornarà a sortir, tornarà a sonar la música i quan arribi us senyalaré d'allà, els que esteu aquí de Bentonada, que ara mateix no em mireu perquè esteu parlant amb vosaltres, sí, gràcies, us senyalarem cap aquí i farem una onada que arribarà fins al Ferran, que el tenim allà, aniran controlant, passant per ella que porta aquest vestit negre tan xulo, tan guapo, que s'ha posat damunt. Hem d'acabar aquesta onada, sí? Marxo, tornem a començar i això serà fantàstic perquè és la desena nit de l'esport. Ni la novena ni la onzena, la desena. Som-hi! Els que sou aquí, sou els premiats i les premiades. I vosaltres, els que sou allà, sou pares, mares, amics, amigues, avis, àvies, dels premiats i les premiades. Per tant, avui farem la millor nit de l'esport de Lliçà d'Amunt. Sí! I perquè quedi constància, teniu un mòbil? Sí? Doncs, avui, com ja es va fer l'any passat, és el moment de treure el mòbil, jo també ho faré, i farem una fotografia al llarg de la nit i la podeu penjar a Instagram amb el hashtag Nit de l'Esport Lliçà. I, atenció, les 3 fotografies que un cop penjades tinguin més likes guanyaran 3 premis que consisteixen en abonaments pel gimnàs municipal de 3 mesos, 2 mesos i 1 mes. Val la pena. Per tant, jo com que no tinc abonament i me'l vull guanyar, faré la primera foto. Podeu aixecar tots les mans? Exacte, mans en l'aire, com si estiguéssiu a punt d'algun premi. Exacte. Les podem moure les mans perquè em surti moguda la foto? Doncs, preparats? A la 3. Mans en l'aire! Ole! Ja la tinc! Gràcies! Segur que no ha ningú abonament. Recordeu, hashtag a Instagram, hashtag Nit de l'Esport Lliçà. Ja teniu feina. Que se'ns acaba la feina, se'ns acaba la feina. Seguim, abans de començar pròpiament el lliurament de premis, que és el que tenim la majoria, he de donar les gràcies, jo ara tinc algú que ens ha ajudat a fer que aquest acte d'avui llueixi el màxim possible i vosaltres hem d'aplaudir, hem de dir yeah. Que això m'agradarà molt. Per exemple, un aplaudiment i un yeah per Jardineria Palmerol. I un aplaudiment i un yeah per Mango. Sí, senyor. Ara, sense yeah, però sí que podem reconèixer la col·laboració i la predisposició del senyor Josep Maria Mas, membre de la Comissió de Natació Sincronitzada de la Federació Espanyola de Natació, que avui ens acompanya. Per ell, un aplaudiment. I un aplaudiment també perquè, exacte, per ell que arribarà, no, un aplaudiment també perquè ens havia d'acompanyar l'equip a la via de natació sincronitzada del Club Natació Granollers, però
us adrecin unes paraules. Exacte. Algun guapo, algun llera. Hola, bona tarda, bona nit. Gràcies per aquest guapo tan espontani. Bé, em toca fer un discurs, això va així, llavors el faré curtet, no serà gaire bé. Bé, com us deia una de tots, fa goig veure el pavelló així en aquestes condicions, amb tots vosaltres, i destacar poques coses. En primer lloc, vull felicitar tots els que esteu aquí nominats, d'aquí no estaran alguns en premi, el sol fet d'estar nominats aquí, ja ens dona aquell plus, ens dona aquella importància, valoreu com el que és. Moltes gràcies. Us parlo jo. En segon lloc, felicitar tots aquells que senten l'esport, el viuen cada dia, que el transpuen l'esport, perquè és algú que ens dona vida a tots els que estimem aquesta manera de viure i aquesta manera de fer. Però avui vull fer referència a dos fets puntuals, a dues persones a dos col·lectius del món dels esportistes, que són la família i els entrenadors i entrenadores. La família, aquells pares, aquelles mares, els germans, els quals, des de molt petits, fan el sacrifici de dur-los, de portar-los, i en aquells moments difícils, ajudar-nos, en aquells moments feliços, endavant amb ells perquè tirem endavant. Els entrenadors i entrenadores, gràcies als entrenadors i entrenadores, perquè la majoria de forma voluntària, són aquells que estan tot el dia d'ells, i vull fer referència a només una cosa, vull fer referència als que esteu entrenant, educant i formant els esportistes, perquè heu de ser i tenir molt clar i tenir sempre present que abans de fer grans campions hem de fer grans persones dins el món de l'esport. I això és important. En definitiva, l'esport us has explicat a l'esport, aquells que ho sentim ja ho sabem, però podríem dir que l'esport té tots aquells valors de la vida diària, forma part d'un col·lectiu, forma part d'una societat, i és per això que és molt important, aquells que esteu entrenant, que tingueu en compte cada un dels elements que conformen la part pedagògica i educativa dels nostres esportistes. Des de la regidoria d'esports, em sembla que es fa palès aquest sentiment, i el recolzem plenament, tant en la seva vessant educativa, en la seva consolidació de valors, en la formació intel·lectual. Pensem que tot això és esport i pensem, en definitiva, que la forma de donar vitalitat a un esportista, que la manera de fer un esportista total és educar-lo tant en l'esport com en la vida del dia a dia. També vull agrair a tots aquells que fan possible que això sigui factible avui, aquesta nit, any rere any, els clubs, evidentment, per la seva tasca innegable i abnegada. Vull dir, tots sabem que estem dins un club, el que representa els que esteu davant, els que formeu part d'aquest col·lectiu. Els sponsors, els seus esforços, els hem anomenat. Gràcies perquè entenem que aquest moment és difícil, continua sent difícil, i l'esforç que heu fet és important. S'ha dit abans també, però m'agradaria recordar-ho perquè és important, perquè hi ha molta feina darrere del que hem fet. Les diferents àrees de l'Ajuntament, que d'una manera o altra s'impliquen en aquesta tasca, fent la festa de l'esport, la nostra festa, tingui la importància que es mereix i premi encara que sigui una miqueta, com s'ha fet un xic, els nostres esportistes que hi dediquen tant d'esforç. A la nostra convidada, que podria la Gemma Manuel. Gemma, gràcies per estar aquí amb nosaltres, ens fa molta joia. A totes aquelles entitats que heu participat. A totes aquelles entitats que han fet possible que la festa sigui més gran, any rere any, i per últim, a les autoritats, els companys de l'equip de govern que ens acompanyen avui en el dia. Per acabar, ja dic que seria ràpid, penso que ho estic fent. Per acabar, vull recordar també a tots aquells que avui no són aquí, però que han fet possible al llarg dels anys que l'esport de casa nostra, l'esport dissenent,
estigui a l'alt nivell que en aquests moments es troba. En definitiva, enhorabona a tots, els premiats, els que esteu aquí, com us he dit abans, i moltes gràcies a tots. Després de les paraules de Manuel Busquets, regidor d'Esports, arriba el moment del lliurament de premis, però perquè el lliurament de premis tingui més entitat encara, demanaria la presència dalt de l'escenari de l'alcalde de Sant Ramon, l'Ignasi Simón, si ets tan amable, i més. I quan ja el tinguem aquí, perquè no hi haurà dos sense tres, perquè tenim una convidada especial que l'han enrodat, vaja, i ha dit, mira que ho farem en una piscina que a les piscines és on tu passes més temps que a casa teva. Per tant, et sentiràs com a casa. Vine, i després es troba un pavelló. Moltes gràcies per ser aquí. Un fort aplaudiment, si ets tan amable de pujar. Campiona olímpica, campiona europea, un mite a l'esport i la tenim aquí una realitat, una personalitat innegable en el món de l'esport i sens dubte una de les esportistes catalanes amb més mèrits adquirits al llarg de la història en el món de l'esport, no només en la seva disciplina, que és la natació sincronitzada. I el que és més important, un exemple per tots els que us esteu iniciant, perquè arribar a aconseguir el que hem aconseguit li ha suposat hores i més hores d'entrenament, de perseverar, de voler millorar. I ara que li prendran les flors després d'haver millorat, era el que m'agradaria gent per fer una coseta que és, pots adreçar dues paraules? Gràcies. Bona nit a tothom, sencer. Bona nit. És per mi un plaer estar aquesta nit amb vosaltres, aquesta darrera nit de l'esport de Lliçà d'Amunt. Felicitar-nos a tots els premiats per dedicar-nos a l'esport, els premiats i els no premiats, per dedicar-nos a l'esport. L'esport té uns valors per la vida, per tot, que són molt importants. L'esport està a la meva vida i moltes gràcies per voler-me aquí. Estic encantada, moltes gràcies per tot i ara repartirem els premis. Moltíssimes gràcies, Gemma. Ja tenim les tres persones que faran el lliurament. Us explico el funcionament. Començarem fent la categoria de premis a entitats i clubs d'esports col·lectius. Per tant, a mesura que us vagi avisant, pugeu per aquestes escales, rebeu el vostre premi i baixareu per l'escala de l'altra banda. I així podem fer que aquest procés sigui el més àgil possible. Estem entesos? Estem entesos? Perfecte, doncs, música de lliurament de premis. I el primer, aquí, que ha pujat aquesta categoria de premis a entitats i clubs d'esports col·lectius és el Club Esportiu Lliçà d'Amunt, per la classificació a la fase d'ascens de categoria i per ser un exemple del club. Demano que pugin a l'escenari
Com que són molts, si podem fer així a Jaca, posi l'equip de futbol, fantàstic, mirem endavant, i diem, Club Esportiu Sagunt! Gràcies, felicitat! Continuem! També guanya premi en aquesta categoria el juvenil del futbol sala i Sagunt com a campions de Lliga! Per la seva trajectòria esforç i treball d'equip, demano que pugi a l'escenari Miguel Romero, Brian Balaguer, Martí Florença, Sergi Garcia, Nil Guerrero, Rafael Sánchez, Ayman Sánchez, Gerard Trujillo i Guillem Trujillo. Recomanem que pugi l'entrenador Jordi Sánchez i el delegat Rafael Sánchez. Ells són el juvenil del futbol sala i Sagunt, campions de Lliga l'any guanyat. El juvenil, fem una foto. Estan contents? Han guanyat la Lliga, estan contents? Sí! Un aplaudiment! Bravo! També es mereixen un premi en aquesta categoria l'equip Benjamí B del Club Esportiu Sagunt, que amb totes les adversitats ha tirat endavant una temporada complicada, molt complicada, i pel seu esforç i pel seu sacrifici pugen a l'escenari Sergi Calderón, Marc Exojo, Bernat Garcia, Adrián Gil, Pau Gómez, Pierre Lluc, Carlos Martín, Juan Moreno, Alan Prat, Lluc Vila i Roger Vila. I si ara els entrenadors també farem una il·lusió que pugessin Juan Gómez i Edu Fernández. Un aplaudiment per Benjamí B del Club Esportiu Sagunt! Molt bé. Canviem! Un altre premi l'han guanyat el Benjamí del futbol sala i Sagunt per la seva trajectòria, el seu esforç i la bona temporada realitzada. Puja a l'escenari Alberto Bodas, Dylan Codero, Eric Codero, Geray Campos, Isaac Fernández, Hugo Ferrer, Aleix Morales, Fran Porras, David Soler, Ricardo Tani, Joan Tiscar, Iker Balsera, Gaita Llaneza i Raúl Can i Arnau Llaneza. Amb l'entrenador Jordi Casanova i el delegat Francisco Porras. Són el Benjamí del futbol sala i Sagunt! I es fa la foto, Benjamí del futbol sala i Sagunt. Bravo!
la majoria dels integrants d'aquest equip estan a Andorra, on tenen una competició ara mateix. Per tant, per ells tenim 3 representants i el vostre aplaudiment que els hi fem arribar perquè facin la millor competició possible. Per vosaltres, sort! I a vosaltres, felicitats per la temporada. Són els membres de l'equip amb un club ciclista T-Bikes Massive. Seguim, també tenim premi a l'equip de l'escola de l'Amunt Club Ciclista pels molts pòdiums i campionats on han participat. I a més, atenció, ens pugen a la indumentària del club ciclista. Sí senyor, venen d'esportistes, com el que són. Laia Galván, Morena Vergara, Paula Piqué, Unai Piqué, Sergio García, Adrián García, Joan Simples, Sergio Gámez, Carlos Gámez, Izan Vergara, Sergi Galván, Víctor Vargo, Unai Vargo, Paul Rodríguez, Ivan Cruz, Joel Cruz, Oriol Cruz, Alejandro Luján i Eric Castro. Amb Liam Castro, Marc López, Enzo Vázquez i Oriol Vizcaíno. Aquí tenim una petita representació que fa cara de l'espectacle. Som l'Amunt Club Ciclista T-Bikes Biokids. Els nens i nenes, nois i noies de l'escola de l'Amunt Club Ciclista. Seguim. En aquest cas també tenen un premi col·lectiu com a equip els del Mini 2 masculí del Club de Bàsquet Nissan Munt. Perquè han quedat campions a la segona fase del seu nivell. I pugen Àlex Ávila, Nil Cabanillas, Isaac Domínguez, Daniel Gràcia, Àlex Guillem, Eric Moa, Joel Rodríguez, Paula Tiscar, Anaïs Arnau. I, atenció, al llarg de la temporada s'han anat reforçant i també han jugat amb ells Jordi Duque, Martí Busquets, David Manero, Pau Garcia, Àlex Castillo i Òscar Garrido. El seu entrenador és Javi Lídia. Hem canviat el Javi pel Jordi Vila. Moltes felicitats, gràcies. Ells i elles són el Mini 2 del Club de Bàsquet Nissan Munt. I si hem donat un premi al Mini 2, també donem un premi al Mini 1 masculí del Club de Bàsquet Nissan Munt, perquè també han quedat campions de la primera fase del seu nivell. I ells són Àlex Belmonte, Joan de Vilalta, Hermías Grau, Sergi Muñoz, Pol Riu, Genís Rosans, Raúl Sánchez, Joel Santos i Arnau Tuset. L'entrenador és Frank Alonso i la segona entrenadora
20. Trajectòria impagable de Joan Colado, Aleix Duran, Sergio Arnaz, Joan Rangel, Xavier Rosselló, Joan Torres, Pau Vega, Oriol Sorribas i Pol Pérez. L'entrenador que tenim aquí, Oriol Tabat. Els nois del cadet 4 masculí. Bravo! Seguim creixent i en aquest cas anirem a veure júniors, l'equip júnior femení del Club de Bàsquet Lliçà d'Amunt per haver quedat campiones de la fase prèvia i són campiones de la fase regular on van disputar 10 partits i en van guanyar 9. Per tant, trajectòria excel·lent. Les que han tingut Lorena Belmonte, Andrea Cano, Gabriela Clemente, Carla del Río, Marta Ferrés, Teresa Ferriol, Sonia Luján, Irene Nogueras, Mar Nogueras, Marina Pi, Marta Puig i Núria Rodríguez. Amb el seu entrenador, Jaume Dorbal. Amb aquella pedra que cada vegada són més alts i ni que s'ajupin, segueixen tapades de darrere. Fotografia de les noies del júnior femení del Club de Bàsquet Lliçà d'Amunt amb el seu entrenador Jaume Dorbal, el president d'esports, l'alcalde i la nostra convidada Gemma Manuel. Atenció, el segon premi és pel sènior 1 femení del Club de Bàsquet Lliçà d'Amunt, perquè per primera vegada a la història el primer equip femení ha assolit l'ascens a primera catalana. I elles són Nancy Bustamante, Anna Castells, Laura Fernández, Paula García, María Medina, Pedro Guerrero, Miriam Moreno, Agustín de Ávila, Yasmín Rodríguez, Aroa Bravo i Ana Alonso. L'entrenador Jaume Berenguer, segon entrenador José Manuel Olivares i la delegada de l'equip Nerea Romana. Aplaudiment per la trajectòria del sènior 1 femení del Club de Bàsquet Lliçà d'Amunt. I, per acabar, els premis d'aquesta categoria, atenció amb el que ha aconseguit el sènior masculí, sènior 1 del Club de Bàsquet Lliçà d'Amunt, perquè el primer equip masculí del Club de Bàsquet ha assolit també una fita històrica, en aquest cas, l'ascens